És un camió cisterna portant aigua de pou a la central elèctrica de Gesa per refrigerar-ne els motors. La central necessita 300 tones diàries d'aigua que està aconseguint d'aquífers perquè Aqualia li ha tallat l'aixeta per poder proveir d'aigua dessalada a la població. Des de l'Aliança de l'Aigua han posat escrit en el cel. Exigeixen que Gesa faci servir aigua depurada que ara mateix s'està llançant a la mà. Parlàvem de construcció. El nombre d'obres visades a les PTUs ha caigut un 12% en el primer semestre de l'any en comparació amb l'any passat. L'explicació està en la disminució de projectes de cases unifamiliars i de construccions annexes, com les piscines. Hola, bona nit. Nit calorosa, com hauran notat. Avui hem viscut la tercera jornada de sonada de calor que ens arriba de l'Àfrica i que ens acompanyarà fins diumenge, almenys. Amb temperatures de fins a 37 graus, el simple fet de caminar per el carrer ja fa suar com un cavall. Imaginin-se si, a més, han de treballar. Me llevo mi gorra, agua, y cuando entro en los locales hay gente amable y también te ofrece agua fresca. Tengo que trabajar por la tarde y es muy cansado eso. Ayer mismo estaba descargando yo un cliente y tuve que pararme en el camión y echarme agua en la cabeza porque me entró un bajón tremendo. El nou secretari general del PP s'ha reunit avui a Eivissa amb alcaldes i regidors. En Teodoro García assegura que el PP balear té molt de pes a nivell estatal. En García ha criticat durament les polítiques en Pedro Sánchez. L'acusa d'estar segrestat per els partits minoritaris que li varen donar el govern. Són Anaïs Morilla i Namila Fernández, dos models, i representaran a Eivissa la final balear del certamen Miss Curvis Internacional que es farà a Palma, dia 6 d'octubre. Arribar fins aquí no ha estat fàcil. Abans han hagut de superar altres 15 candidates. Gesa, ho han vist en el sumari, refrigera els seus motors amb aigua de pou. Cada dia, ja sigui estiu o hivern, Gesa fa servir 300 tones d'aigua potable i des de l'Aliança per l'Aigua creuen que aquesta aigua hauria de sortir de les depuradores. Es cas és que 11 de 16 pous d'Eivissa estan sobreexplotats o salinitzats. Des de l'Aliança per l'Aigua ha mostrat la seva preocupació en saber-se que la central elèctrica de Gesa consumeix 300 tones diàries d'aigua potable, ja sigui estiu o hivern, per refrigerar els seus motors i turbines. El cas, però, és que en l'estiu hi ha més consum d'aigua per part de la població, i Aqualia deixa de subministrar aigua a la central elèctrica per donar prioritat en el consum humà. És aquí on arriba la polèmica, perquè quan Gesa deixa de rebre l'aigua d'Aqualia, comença a consumir aigua de pou absolutament potable que li arriba en camions cisterna. Des de l'Aliança per l'Aigua exigeixen que la central es refrigeri amb l'aigua regenerada de la depuradora, que està a pocs centenars de metres i que ara per ara s'està llançant a la mà. Allò que no poden consentir és que es segueixin sobreexplotant els aqüífers mentre tenim una dessaladora que no treballa al 100%. Estem en una situació de sobreexplotació general on 11 dels 16 aqüífers estan o sobreexplotats o salinitzats. Llavors, no ens podem permetre tenir una infraestructura sense ús, com la de Santa Eulàlia, i en canvi continuar agafant aigua de pou. En resum, que fa calor, encenem l'aire condicionat, Gesa gasta l'aigua potable que podríem beure per no passar tanta calor i els pous es salinitzen. Des de l'Aliança per l'Aigua no ho veuen sostenible i creuen que ens hauríem de replantejar el nostre model de societat. Tirem molt de residus, gastem molta energia, gastem molta aigua, hem de tornar a reduir i gastar l'aigua només que necessitem, gastar l'energia només que necessitem. Des de Baco asseguren que no és possible refrigerar la central elèctrica amb l'aigua de la dessaladora de Santa Eulària perquè les interconnexions encara no estan preparades. A més, des de Gesa han explicat que l'aigua s'injecta per fer baixar la temperatura dels motors i fer baixar les emissions de contaminants, irònicament per complir les normatives de qualitat mediambiental. El Consell de Govern del Govern Balear ha autoritzat la despesa per les obres de reforma de l'antic hospital de Can Missa. Les obres tenen una durada estimada d'un any i el pressupost base de licitació és de gairebé 4 milions d'euros. El projecte de reforma previst ubicarà la planta baixa i semisoterrani, el centre de salut que allotjarà 25 consultes. També es multiplicarà per 6 l'espai actual de la zona mortuòria, es disposarà d'una gran sala d'autòpsies i un dipòsit amb 6 cambres mortuòries. Per últim, un espai de gairebé 800 metres quadrats es destinarà a les associacions.
Parlam de construcció. El nombre d'obres visades a les Pitiüses ha caigut un 12% en el primer semestre de l'any en comparació amb l'any passat, degut a la disminució de projectes de cases unifamiliars i de construccions annexes, com per exemple piscines. Baixa la construcció en termes generals, però en canvi ha augmentat el nombre de visats en plurifamiliars. Entre gener i juny s'han construït a les Pitiüses 353 pisos repartits en 7 projectes, cosa que representa una pujada de 185% respecte al 2017. Des del Col·legi d'Arquitectes han tornat a demanar mesures per reduir els temps de tramitació administrativa, que estan en 28 mesos de mitjana a Eivissa i que arriben a 30 mesos en el municipi de Sant Antoni. Els arquitectes apunten a l'administració electrònica com la gran oportunitat per guanyar eficiència en els serveis públics d'urbanisme. El Consell d'Eivissa no declararà bé d'interès cultural la casa Van der Drieg, tal i com li han demanat en múltiples ocasions els arquitectes d'Eivissa i de tot l'Estat per evitar la demolició de l'immoble que preveu fer la propietat. Diu el Consell que no pot declarar un bé com a Vic sense el consentiment de la propietat i, segons la CIOTUPA, la Comissió Insular de Patrimoni, tampoc ha quedat prou acreditat l'interès històric i cultural d'aquesta casa construïda per els arquitectes Elias Torres i José Antonio Martínez, que està considerada un dels edificis més significatius de l'arquitectura contemporània espanyola. Es consell responen als arquitectes que hi ha altres vies. Afirmen que l'Ajuntament té les competències urbanístiques i que, per tant, pot denegar la demolició de la casa si ho considera adient. No és la via, perquè entram en una col·lisió en matèria legislativa, però que hi ha altres vies alternatives. Una és la més directa, seria la de l'Ajuntament, a través de la llei urbanística, però també hi ha altres possibilitats. En l'informe jurídic del departament s'estableix també que fins i tot a través de la llei de propietat intel·lectual el propietari d'aquest projecte, en aquest cas l'arquitecte, té vies per poder reclamar la protecció d'aquesta propietat. Tercer dia d'onada de calor i Saemet manté actiu el risc per altes temperatures amb el mercuri fregant els 37 graus. Una calor que es mantindrà almenys fins diumenge i que està fent molt dura la feina de les persones que treballen en el carrer. Continua l'onada de calor a les Pitiüses. Avui les temperatures han arribat al seu màxim amb 37 graus al migdia i seguim en alerta groga. Cada rato metiéndote a la ducha, ¿sabes?, para refrescarte. Y bueno, yo ahora llevo algo para refrescarme porque estoy acalorada. La gent que treballa al carrer és la principal afectada per les altes temperatures. Tengo que trabajar por la tarde y es muy cansado. Ayer mismo estaba descargando yo un cliente y tuve que pararme en el camión y echarme agua en la cabeza porque me entró un bajón tremendo. Hidratar-se i protegir-se amb gorres és indispensable per suportar la calor a plena llum del dia i en horari laboral. Me llevo mi gorra, agua y cuando entro en los locales hay gente amable y también te ofrece agua fresca. Trabajando, ahora estamos en la sombra, pero en un rato al sol y bebiendo mucho y es lo que hay. L'onada de calor romandrà activa almenys fins diumenge. Actualment a Eivissa hi ha atorgades, canviem absolutament de tema, hi ha atorgades 50 llicències de VTC de lloguer de vehicle amb conductor, que són les que fan servir Uber i Cabify. I segons el Consell ja no se'n poden donar més. Els problemes, segons la institució, són les empreses d'altres territoris que no respecten el màxim de temps que tenen per poder operar a Eivissa. Fa uns dies es veien manifestar-se per diverses capitals de l'Estat i també a Eivissa. El sector del taxi protestava contra l'increment dels vehicles de lloguer amb conductor, els VTC, que qualifiquen de competència deslleial. A Eivissa s'han atorgat les 50 autoritzacions disponibles. La problemàtica ve, segons el Consell, dels cotxes que venen d'altres territoris i que superen el màxim de temps que poden operar fora del seu territori i que suposa el 20% de tots els serveis que presta. L'objectiu, diu la institució, és que els dos sectors, taxi i VTC, puguin operar de forma equilibrada. L'any passat, el Consell va obrir 66 expedients per a aquesta infracció. Guàrdia Civil, ajuntaments, Consell, aeroport i taxistes col·laboren per perseguir i acabar amb l'activitat irregular en el transport. La ITV de Formentera estarà tancada un mes, entre el 15 d'agost i el 15 de setembre. El motiu? Facilitar les vacances del personal, dos mecànics i un administratiu. El Consell aprofitarà per fer tasques de manteniment, diu la institució, però que, com que s'ha treballat en torns de matí i tarda durant el darrer quatrimestre, ara mateix no hi ha vehicles en llista d'espera, just igual que aquí a Eivissa. De moment.
La Direcció General de Consum a Balears ha registrat 589 reclamacions a Eivissa i Formentera durant els primers 6 mesos de l'any, més de 4.200 a tota la comunitat balear. Les telecomunicacions en primer lloc i el transport aeri després són els sectors que acumulen més queixes. El govern espera tancar l'any amb unes 8.400 reclamacions, unes 1.000 més que l'any passat. Un increment que respon, segons el govern, a l'impuls que s'ha donat en el sistema informàtic de reclamació, de forma que no cal sortir de casa per fer les queixes. En Teodoro García, nou secretari general del Partit Popular d'en Pablo Casado, ha assegurat avui que el PP de Balears té molt de pes a nivell estatal. Considera que això és una garantia perquè en un futur s'escoltin les demandes de les illes que, asseguren García, han estat històricament ignorades. El nou secretari general, per cert, s'ha reunit a Eivissa amb alcaldes i regidors del PP. És el nou secretari general del Partit Popular, Teodoro García, en la seva visita a Eivissa. García s'ha reunit amb alcaldes i regidors d'ajuntaments i del Consell abans d'atendre els periodistes. El secretari general ha assegurat que el Partit Popular Balear és fort i té pes dins del PP. El millor servei que se puede hacer ahora mismo a Baleares es votar al Partido Popular o confiar en el Partido Popular, porque en este sentido hemos visto cómo es el único que, respetando las características insulares propias y la identidad propia de las islas, es el que sirve mejor a los intereses generales de sus ciudadanos, a través, como digo, de este peso específico que está teniendo y está asumiendo el Partido Popular de Baleares en el entorno nacional. García ha criticat el president Pedro Sánchez i ha assegurat que el seu govern no és legítim. Considera que Sánchez es troba lligat de mans pels compromisos que té amb partits més minoritaris i ha afirmat que és Pablo Casado qui ha exercit de president aquestes setmanes passades, atenent, diu, les necessitats d'Espanya, també en matèries sensibles com la que ha anomenat crisi migratòria. Els certàmens de bellesa no només són per les dones 90-60-90. Dos eivissenques, na Mila i na Nais, participaran en la final de certamen Miss Curvis de Balears, una cita en la que 11 dones opten en el títol i que es farà el dia 6 d'octubre a Mallorca. Na Mila i na Nais són les dues representants eivissenques en el certamen Miss Curvis Internacional Balears. No importa la talla per ser vella, i això ens ho han demostrat aquestes dues joves, que participaran el 6 d'octubre en la final de Balears, on un total d'11 models curvis optaran el títol. Yo me considero una mujer que... ¿Por qué no? Yo lo valgo. Es que si no te promociona tú misma. Y no, todas tenemos cualidades. Pero yo qué sé, yo tengo diferentes... A ver, no soy una chica normal, tengo unos rasgos que yo qué sé, que ninguna chica... Porque vengo, a ver, tengo un poco de mezcla, ¿no? L'aventura de participar en aquest certamen va començar al gener, on un total de 15 joves d'Eivissa es varen presentar al primer càsting. A hores d'ara, d'Eivissa, queden dos representants que estan gaudint de l'experiència. I és que han après molt del món del modelatge i estan participant en diferents desfilades i sessions fotogràfiques. Porque ahora en Mallorca hay muchas fiestas, organizan desfiles. Ahora el día 12 vamos a hacer un calendario. Sí. Un calendario en Palma de Mallorca, en piscina y en playa. Nosotras nos hicimos una sesión la semana pasada en playa. Sí. Están puestas en la página oficial de Miss Curvy Baleares. Y bueno, según nos van llamando, pues vamos haciendo cositas. Vestides amb roba de bany i de carrer. Així és com es valorarà i triarà la guanyadora a la gala final del certamen. El major dels premis, passar coronada com a Miss Curvis Balears, serà participar en la final nacional i optar així també a la gala internacional. Canviant de qüestió, l'esplanada del moll industrial d'Esport de Vila s'obrirà en el públic per primera volta per poder veure des d'allà els focs artificials el dia 8 d'agost. Aquesta és la novetat més destacada d'un programa de festes que comencen dimarts amb l'entrega dels premis 8 d'agost i que inclouen, com sempre, la tradicional berenada en els Puig dels Molins.
Per primera volta, l'esplanada del moll industrial del Port de Vila s'obrirà al públic perquè tothom que ho vulgui pugui seguir l'espectacle del castell de focs artificials que organitza el Consell Insular i que tanca els actes del 8 d'agost, la Diada d'Eivissa. Tant des de l'Ajuntament com des del Consell han agraït la col·laboració de l'autoritat portuària per fer possible aquesta nova perspectiva. Tant el Consell com l'Ajuntament s'esforcen per tal que sigui una nit inoblidable, el dia 8 d'agost, amb un castell de focs que segur que serà espectacular i amb un indret doncs, que mai s'havia vist des d'aquí. Estem contents de rebre la col·laboració de l'Ajuntament i l'autoritat portuària per posar també aquesta plataforma, aquest moll nord, que com veus hi cap aquí moltíssima gent. Per facilitar la mobilitat, el Consell d'Eivissa duplicarà els serveis de la línia L50 de transport públic que connecta gratuïtament els aparcaments dissuasius amb el Port Vell. Entre les 9 i la 1 i mitja hi haurà serveis cada 15 minuts. L'espectacle dels focs es llancen a la mitjanit del dia 8 des del mur del Port Vell. Enguany costaran uns 34.000 euros i durant 17 minuts es cremaran un total de 500 quilos de pólvora més que es posarà a punt i final a les festes. També dins de les festes de la terra, els artesans del centre de Sa Pedrera han organitzat uns tallers gratuïts pels aficionats de l'artesania. Para ver diferentes tipos de artesanía que se van a enseñar y se van a enseñar técnicas pues sencillas, pero para que la gente realmente valore todo lo que se hace artesanalmente. Tallers d'esmalt, macramé, cuir, estampació sobre metall i també cartells de fusta com el de Nestivaliz. Bueno, y vamos a hacer unos cartelitos de madera. Así con tonos bastante sencillitos, blancos, turquesa, un poco inspirados en los tonos de la isla. Vamos a tratar de hacer también un decapado como para hacer los juegos de las aguas y demás. Els productes acabats es venen cada tarda a les paradetes de la plaça del parc. Se produce aquí en este centro y la venta la tenemos en la plaça del parque todos los días por la tarde durante el verano, desde mayo, junio hasta octubre, hasta fines de octubre. Tothom està convidat a realitzar les seves pròpies peces d'artesania avui i el proper divendres 10 d'agost. El Ballet de Moscou va tornar a omplir ahir a la nit el Palau de Congressos. Enguany, les obres representades han estat Don Quixot i el Llac dels Cignes. La companyia, fundada fa gairebé 30 anys, va ballar ahir Don Quixot, una de les obres més emblemàtiques de la dansa teatral basada en la novel·la d'en Cervantes i en música d'en Ludwig Minkus. El director de la companyia ha assegurat que la eivissenca és un públic molt agraït i ho demostren a la sala plena i els aplaudiments. Per això, sempre que poden, inclouen a Eivissa dins la seva gira d'estiu. I Sillot de Saferradura ha presentat una col·lecció d'art contemporani que aglutina 16 artistes que tenen vincles amb Eivissa. Les peces són de tamany reduït per decorar les habitacions, banys i sales d'estar de sa casa. El curador de sa col·lecció, Marcos Turis, arquitecte encarregat de ses reformes d'aquest edifici, en Jaime Romano, les han presentat avui en els periodistes. 60 anys d'art contemporani han quedat representats a la col·lecció d'art Saferradura. La única obra grande que podemos decir es la de Pedro Asensio, que está en el salón principal, en el comedor principal, y el resto son obras más bien de tamaño pequeño, quizá por el tamaño de las habitaciones, porque tampoco hay grandes muros, grandes espacios, es una casa, no es una galería. Són 35 obres de 16 artistes que decoren la mansió ubicada a Sillot de Saferradura. Hi ha artistes nascuts a Eivissa, com són Sara Tur o Rafael Turcosta, però tots tenen algun vincle en Silla. Y hacer un catálogo de 250 obras disponibles con su tamaño, su técnica, su precio, su todo, que estaban disponibles, o sea, que podíamos elegirlas. Eso fue el gran trabajo, fue un trabajo enorme. De ahí se eligieron 250 al principio, las 70 para elegir ya al final, y de ahí las 35 que componen la colección. La col·lecció recull els moments artístics clau des de l'eclosió de les vanguardies fins a l'actualitat i comprèn peces que van des de l'expressionisme abstracte, l'abstracció geomètrica, l'informalisme o l'art conceptual. Més de 20 anys porten les germanes Antònia i Lali Riera confeccionant i creant peces úniques inspirades en la moda adlib. Ibi Moda va néixer l'any 1997 i en aquest temps el seu treball ha estat mereixedor de diferents premis, entre ells dos didals d'or. Les germanes Lali i Antònia Riera varen donar vida a l'empresa Ibi Moda fa ja més de 20 anys.
L'any 1997, amb anys de formació i experiència per separat en el món de la moda adlib, les Miqueleres varen emprendre aquesta aventura empresarial juntes, que els hi ha portat molts d'èxits, entre els que s'inclouen el Ramon Llull 2014, el Posidònia també el 2014 i dos dedals d'or. Juntes crearen una col·lecció de festa per al Corte Inglés, qui va ser el primer client d'Ibi Moda. Pues va sortir la meva germana, la maleteta i la primera col·lecció que varen fer de festa, i bueno, pues varen vendre tres models que eren pues 600 de cada un. Ja tenim el problema, perquè clar, tot això... Hem de començar a treballar. No teníem ni taula, teníem poques ferramentes, però bueno, a poc a poc vam anar-ho muntant. Les delicades puntilles, tuls, lli, guipur i altres materials, tots de gran qualitat, treballats amb gran delicadesa i professionalitat, fan possibles les creacions d'Ibi Moda, que dues dècades després del seu naixement s'ha fet un lloc important dins del món de la moda eivissenca, arribant també a ciutats d'arreu del món. El que ens diferencia, jo diria, que són els materials i els acabats. Fer les coses... en consciència i amb molt de carinyo, sobretot. Col·leccions de festa, romàntica, de núvia i pret-a-porter, per petits i per grossos. Del taller del carrer Vicent Serra i Orbai surten creacions úniques, inspirades en la moda adlib, confeccionades amb materials de gran qualitat i on destaquen els detalls dels acabats. L'entrevista completa la podran llegir en l'edició de demà del periòdico d'Eivissa i Formentera. De cosir, altres de fer... Jo també... Eivissa patrocina els esports. Aquest diumenge es celebra la 29a edició de la travessia popular de natació. La cursa tindrà lloc a la platja de les Figueretes a les 11 del matí. Els nedadors tindran l'opció de participar en dues modalitats, la distància de 500 metres o de 1.000 metres de recorregut. Les inscripcions es faran a partir de les 9:30 del matí fins a les 11:15 a la plaça Julià Verdera, a la platja de les Figueretes. En la darrera edició es va batre rècord de participants amb un total de 199 nedadors. Aquesta competició forma part del programa de festes de la Terra. I el Formentera té un nou fitxatge. Aquesta tarda ha anunciat la incorporació d'en Joan Cifra. El jugador té 25 anys, juga de defensa i prové del Poblense, encara que es va formar a la Pedrera del Mallorca. Els futbolistes incorporaran els entrenaments de forma immediata i el podrem veure segurament en el partit amistós entre el Sant Rafel i el Formentera, que es disputarà diumenge a les 7 de la tarda. I el Consell d'Eivissa ha projectat el circuit de motocross en el parc de serveis de la Coma. Segons ha pogut saber el periòdico d'Eivissa i Formentera, el pressupost puja a 3.600.000 euros i la instal·lació tindrà un aforament màxim de 2.140 persones. El projecte es durà a terme en el circuit que ja feien servir squats i la sortida està preparada per acollir fins a 40 pilots. Per la seva banda, el parc de corredors, paddock i boxes té una capacitat per 52 motoristes. Des de les associacions de pilots de Silla no tenen massa esperances en aquest projecte després de molts anys d'espera. Per demà tindrem cel clar i temperatures amb pocs canvis. El vent serà fluix del nord i la mà hi haurà força dos o tres i arrissada. Demà seguirem amb cel clar, amb quatre núvolats despistats i temperatures igual d'elevades. El vent serà fluix del nord i la mà hi haurà força dos o tres i arrissada.
És divendres i, com sempre, acabam amb cine. Després de 14 anys, els amants de superherois i de les pel·lícules de Pixar estan d'enhorabona perquè avui s'estrena la segona part dels Increïbles. Res més, ja saben que poden seguir informats a través de periodicodevisa.es. Que passin una molt bona nit i un molt bon cap de setmana. Fins dilluns. No decimos que no... ¿Qué? Lo dijo uno en la tele. Un pez gordo contactó conmigo. Quiere hablar de movidas de héroes. Ayúdame para que vuelvan los superhéroes. Necesitamos a Elastigirl. Adiós, cariño. Yo me ocupo de los niños, tranquila. Pero, papá, no es así como se hace. Quieren que lo hagamos como pone aquí. Pues yo así no sé hacerlo. ¿Por qué cambian las mates? Oye, las mates, vale, son no mates. Pasa nada. ¡Son mates! En Sueñolandia los soñolientos sueñan. Los párpados les pesan y los ojos se... ¡Cierran! Habría fracasado si tú no lo hubieras hecho tan bien. Yo tengo que hacerlo bien para que ella pueda...